Font d'Espala ha viscut un dissabte intens i ple d'adrenalina amb la inauguració del Matarranya Bike Park i el Deer Park, una festa que ha reunit més de 250 riders vinguts d'arreu del país. El Bike Park compta amb 5 línies d'uns 3 quilòmetres i uns 300 metres de desnivell cadascuna. Hi ha una línia natural d'enduro que recupera una antiga senda a la Torreta, la Blava, que és la més accessible i fluida, dos de nivell roig, que són més tècniques, i en més salts, i la negra, pensada per als experts. Que es DH competición, este sí que ya es experto nivel máximo, para que todos, sobre todo pensando en todo equipos de cualquier sitio de España, gente casi ya profesional que quiera venir a entrenar y que tengan aquí una bajada de las mejores de España de lo que es la disciplina DH. Ahí creemos que la suma de las tres puede ayudar a mucha gente de la comarca también, que es importante, a que aficionarse a la bici. A més, l'espai es complementa amb un Deer Park, un espai de tecnificació amb 4 línies de salts i de dificultat progressiva, un espai perfecte per a iniciar en lo deport o millorar la tècnica. A Font d'Espala van acudir riders de tots els nivells i amb moltes ganes de provar les noves instal·lacions. No lo conocía, ha sido del boca a boca y bueno, gracias a Instagram y las redes sociales que hoy en día pues mueven todo, pues lo conocimos y pues directos para aquí. En la Comunidad Valenciana y cerca de Valencia hay poquitos bike parks y es una suerte que pueblecitos así pequeños apoyen al deporte, que no es muy conocido, y súper contento. La proposta va complir les expectatives i els deportistes baixaven amb ganes de repetir. Deseando volver a subir y probar las siguientes. Un terreno muy chulo, al final es una bajada azul, que en teoría es una bajada a nivel medio, pero la inclinación que tiene la montaña es muy buena y a pesar de ser un nivel medio son bastante punkis. Pues adrenalina pura, perquè trobes allí uns peraltes, salts, de tot, drops, tens de tot per practicar, per disfrutar, per passar-ho bé i la veritat que està molt xulo. A la cita van acudir deportistes del més alt nivell de la competició. Hay 5 personas que están entre los 10 primeros de lo que sería la clasificación DH dentro de España. Ha venido Alex Medina, que es una de las personas influencers ahora mismo a nivel nacional, con 75.000 seguidores. Tenemos también a Borja DH. L'esdeveniment se va arrodonir en exhibicions de salts, música i food trucks. Fins i tot els que no es van atrevir a llençar pel Bike Park van poder viure l'experiència a través d'ulleres de realitat virtual. En definitiva, tota una festa que va convertir Font d'Espala en punt de trobada per a famílies, aficionats i professionals de la bicicleta de muntanya i que marca el Matarranya com a punt imprescindible pels amants de l'aventura.